Som una empresa d'inserció que vam iniciar l'activitat el 2007 amb dues línies de negoci, una de disseny i una de reformes, per donar oportunitats laborals i formatives als joves del Prat. Formem part de l'ecosistema de l'economia solidària del Prat en cooperació amb altres entitats locals i posant-ho en valor davant de clients i proveïdors. L'economia social no s'atura i al Prat ens cuidem.